Salutacions, les càmeres de la televisió local, de Montserrat, d'Alcalans, l'equip de la televisió local. En aquesta ocasió hem acudit a la casa d'Esmaltina, ací a la plaça Cervantes de Montserrat, per a conversar amb ella. Esmaltina, bona vesprà, com estàs? Bona vesprà, molt bé. Molt bé. I vostè? Bé, de categoria. Esmaltina, ets a Sant Cerveró? Sí. Fa uns anys, crec que va ser el 2011, no? En 2010. En 2010 va escriure i va publicar este llibre, La pequeña española, que també ha estat publicat en llengua francesa. I és un llibre pues, que ha tingut repercussió, és un llibre interessant, un llibre que ha estat presentat en els instituts i que no passa de moda. No passa de moda la història, perquè és una història que conta Esmaltina, que és la seva pròpia història, fent referència pues, a la seva infantesa, una xiqueta que en quina edat tenies quan... 5 anys. En l'any 39. En l'any 39. En l'any 39 tingué que exiliar-se, junta el seu pare, la seva mare, la seva família, tingué que exiliar, per motius lògicament de la guerra, exiliar-se a França, i ella pues, ha viscut en França tota la vida, i té esta casa sí, ve de quan en quan al seu poble, però ton pare fa el tall en França sense, en França, sense tornar. En el 70. En el 70. Parlant del poble. Això ho conversarem a l'edat. Sí, però... I tu tardaràs també en vindre a Montserrat. 30 anys. 30 anys. Bueno, i què sents quan tornes? Quan... Molta alegria. Molta alegria. Jo vinc ací, hi estic 8 dies i m'han fet jove de 10 anys. És així, no? Suposa que al tornar, quan t'escoltaves així a parlar valencià i... No, perquè jo en casa, jo com a mi, el valencià és la meva llengua materna. Jo quan nasci i es comencé a dir mamà i... Armela, el primer nom, la primera paraula que dic, tot en valencià. I el pare i la mare sempre en casa parlaven en valencià. Valencià. Els meus abuelos en valencià. Ja, però a França valencià no se parla. Això, quan nasci i tot això. I després, quan me n'aní, perquè el llibre primer es comença així i després quan se n'anarem. I quan se n'anarem, doncs jo arribi a França parlant el valencià i no sabia ni res de francès. Sí, i això estigui molt pesat, això. I el pare i la mare, valencià. I jo en ells, valencià. Mm. Així no passa. I després, poquet a poquet, poquet... Jo el que volia, en seguida comprengui que passar en França, el primer era integrar-se, aprendre el francès, saber parlar, poder defendre'm, perquè parlant valencià ningú me comprenia. Clar. I dient, és una espanyola, esta. Molt bé. Però quan tornes a ser Montserrat sí que sents parlar valencià, en el poble, clar. Tornes i dius, bueno, així se parla valencià, la llengua dels meus pares. Ara la meva cosina ve de faltar, i la xiqueta li ha dit, tu vols vindre al poble? Ai, tati, mira, no saps, si puc vindre només de sentir-vos parlar valencià, ja estic millor. I a mi em passa igual. Perquè quan sent parlar valencià, per exemple, els xiquets passen per el carrer i diuen, mare, que em fa mal això, que vull que això... Ui, a mi me dona una alegria, me pareix que és ma mare, que sóc jo que estic parlant amb ma mare. Una alegria molt gran, això no se pot comprendre si no te n'has anat de la teua terra, has sofert molt i després tornes. És una cosa que no se pot contar. Quan has explicat en els instituts el teu llibre, la teua història, què t'han dit els xiquets? Pues els xiquets estava dient-li a Enrique que els xiquets, moltes, sobretot en França, ho han començat ells, perquè les professores me diuen i com li donarem les gràcies? Me feien flors, un ram de flors, tot això. Com xocolata, jo xocolata no puc menjar. I me diuen com li donarem les gràcies? Jo dic, pues que me diguin els xiquets, que me facin una noteta a cada xiquet que ha vist i que me diga el que li pareix. I el que ell ha pensat, el que ell ha comprès. I és el més bonic que tinc de... I me diuen les coses que pensen. Molts xiquets és que me demanen coses. La U me digué, aixina el dit, i jo li vull dir, com pot vostè aixina sonriguese i contenta així, molt bé? I si és del poble, que me digué, no comprenc jo com vostè, en tot el que ha passat,
pot perdonar, doncs ho perdona tot. Això com és? Jo no ho haver perdonat. Mm. Jo dic, no, mira, jo m'haver vengat, me diu, perdona. I jo dic, pues mira, avui me la dones tu, la venganza. Estàs donant-me-la. Puesto que me preguntes així, i jo estic encara així, els pares s'han mort, però jo estic així i vos puc parlar de lo que passarem, de lo que vivirem. I és la venganza me la dones tu. Ui, podent així dir lo que passarem. És la meva venganza, no vull cata. Ho perdone tot. Va ser el testimoni de lo que era el drama de l'exili, no? De l'any 39. La veritat és que este llibre que tu has escrit és una història que no passa de moda, podem dir, perquè les guerres pues, contínuament estan, no? Això, les guerres són moltes. I les guerres, la violència, les morts, les crisis econòmiques que produeixen, les crisis socials, però sobretot també el drama dels desplaçats i dels exiliats, que és el que tu vas escriure, no? I això està produint constantment. Ara ho hem vist també, actualment, no, sí, el que passa en... Sí, vull dir que les guerres porten això. Sí. Com ho veus tu? Jo veig que les guerres sempre són molt lletges i la guerra civil és el més lleig que hi ha. La guerra entre germans és el més lleig, perquè en una mateixa família pot haver el pare que pensa d'una manera i el fill d'una altra, i això és molt lleig. La nora d'una persona i l'home d'una altra, això molt lleig, molt lleig. La guerra civil és la guerra la més lletja que hi ha, trobo jo. Perquè jo ha passat després allà la Segona Guerra Mundial en França, i és lleig, i estaven els nazis, i no ha sigut fàcil. Mon pare se n'anà a la resistència, i jo l'ha viscut vivito y goleando, la guerra de la Segona Guerra Mundial. I no és tan lleig com el que passava així. No. La veritat és que va ser una guerra molt cruel, 3 anys molt cruel. De guerra. Molt cruel. Conta'm un poquet el que recordes de la teva infància en el poble. Vivíeu en una casa en el terme, no? Vivíem darrere la serra, perquè mon pare demanà... Vivíem primer en el poble, en casa de ma abuela Roseta, carrer de València, número 8. Mm-hmm. Allí vivíem. Era mon pare, el ma abuelo i ma abuela Roseta, i ma abuelo Nicasio. Ma abuelo Nicasio tenia gangrena en una cama En fi, s'havia fet mal i s'havia engrenat i d'això ho volia. I ma abuela Roseta hi està en alta. Però mon pare sempre li ha agradat, perdona si alguna paraula no la dic bé, perquè estic en França des del 39 i tinc ja quasi 83 anys. Com que tu pensa que durant tot l'any que estic en França i vinc quasi 8 o 15 dies per any, no dic una paraula de valencià, com que el que estic parlant és el de xicoteta. Molt bé, molt bé. I què me dius? No. Que vivíeu en una... Vivíem ahir en casa dels abuelos. I mon pare demanà a son pare i sa mare que vivien a Calle Bonaire, així. Sí. Pues, i mon pare li demanà la seva herència, la seva part. I el meu abuelo li donà dos camps, els dos camps de Rael a Serra. I se n'anàrem Rael a la Serra i mon pare feu una caseta allí, feu un préstamo i feu una caseta. I el seu germà, el tio Ramon, el germà de mon pare, pues estava en males condicions. No tenien un xavo, aixina, en males condicions. I no tenien casa verdadera. I mon pare digué, pues se n'anem tots allà i tots a treballar junts i ja se n'aixirem tots junts. Això era antes de la guerra, antes que esclatara la guerra. Mm. I se n'anaren i allí era el paraíso. Mm. El paraíso, els dos camps de tarongers i després feren un horta. Sí. Estava al costat, diguem, és el camí de la Reba. Al costat, no molt lluny del motor. Sí, el motor de... Està, sí. Per una banda, està el motor de 68, que diguem, el motor de la Reba, l'altre el motor de Marco. Aixina. I els camps estan a mà esquerra i el motor a mà dreta. I pues, allí... I allí estava la caseta i vivia. Allí estava la caseta. Però la caseta ja no està, i la caseta no. Desaparegué. Ah, però això està... Això és la meva història, sí, la més pesada. I pues, allí estàvem i vivíem
Fantàstic. El pare feia horta i mon tio, era molt treballador i el pare, i feien horta i jo, ja ho dic, estava de lo més bé allí, entre les frutes, les taronges, les frutes i les verdures de l'horta. I la mare anava, i teníem gallines, teníem un cavallet i teníem una tartana, i en la tartana pues, la mare agarrava les hortalisses i venia al poble a vendre-les en Matia Roseta. Matia Roseta no venia a vendre, era més pront ma mare. I se n'anava, les gallines teníem ous, i se n'anava a València a vendre ous. Mm. I venia el foc, i en tot això pues, passàvem de lo més bé. Com a ministres allà, estàvem molt bé. Y así, pasar el temps, ya heu dit, pasaba el temps en el cielo siempre azul y molt bonico. Y vingué la guerra. Vingué la guerra y entonces se n'anà mon pare, mon tío, a la guerra. Y se n'anaren al front de Teruel, que era un front criminal. No sé si ahora se sí, claro, criminal. Y se n'anaren. Y yo me quedé en els abuelos y ma mare, pues allí. Però quan després passà la guerra i tot això, i així veníem molt al poble, i estava el casino republicà, així n'hi havia que eren republicans i altres que no eren republicans i que eren contra. Però nosaltres, com érem republicans, el pare molt investit, el pare en l'Ajuntament molt investit. I mon tio també el seguia. Tot el que dia mon pare estava bé. El tio Ramon sempre seguia. I veníem al casino republicà, tot això, molt bé, i a casa dels abuelos i tot això. I esclatar la guerra, se n'anaren, i això, pues, molt trist. I nosaltres mos quedàvem, i allà estava els abuelos del part de mon pare, ma abuela pura i ma abuelo Ramon, que i estaven allí. I nosaltres mos quedàvem allí, la mare, hasta que entraren, perquè València va ser molt rebelde, que ho sabràs, que primer entraren per Andalusia, després Madrid, després Barcelona, per parlar de lo més gran de... València va ser l'última ciutat que va caure. I València, és el que anava a dir, sí. València és la més rebelde. Cau Barcelona i cau València, bueno, s'acaba la guerra. Va cau Barcelona i Madrid en seguida i s'acaba la guerra. Això va ser en febrer, març, molta gent ja s'anava a guerra. Entre març entraren les tropes franquistes així. Exactament, però molta gent s'anava a guerra, però el teu pare encara no s'anava a guerra. Entraren les tropes franquistes i encara estàveu així, encara estàveu així. El pare estava en el front de Teruel, com t'he dit. I entonces, quan s'acaba la guerra i entraren les tropes franquistes així, el pare ja havia tornat del front de Teruel, que no, ja no valia la pena. Mon tio i mon pare ja havien tornat, però estaven així, a la serra. I el dia que entraren els fascistes, vingueren, perquè els de l'Ajuntament feren una festa gran per recibir les tropes. I nosaltres, ma mare, mon pare i jo, me'n recordo molt bé, estàvem a la plaça de l'Església i estava el jefe de les tropes dient que ara Espanya anava a pujar molt i anava a ser molt bonic. I tot estava molt bé i jo vaig sentir que mon pare diria a ma mare, Elena, quan acabava un poc el discurs del jefe, i digué, Elena, me'n vaig al monte. Li diguem, era ja a les 11 o les 12, com se n'anava. Eixa mateixa nit se n'anava. Eixa mateixa nit se n'anava al monte. I la mare diu, ai, Pepe, tu no passes pena que jo conegui el monte. Jo te donaré notícies, no passes pena. Això és el que jo m'ha dit. I quant de temps estigui així ocult en el monte? I, doncs això no te puc dir de quant de temps, però me pareix que estigui un mes aproximadament. Perquè ja prengueu la decisió d'anar-se'n. I nosaltres li digué a ma mare, tu ves a casa amb mon pare i ma mare, en la calle Bonaire, ves allí i no m'esperes, que no vindré, però segurament que vindran a per mi. Així anava a ser. A les 6 del matí, tocant les tropes, en un del poble, que mos denuncià a d'ells, i anar a acompanyar-los. On pensava que estava mon pare, ell pensava que mon pare estava...
vinguin allí i la Maris digui no, no l'han vist, no sé. Però jo penso que seria molt difícil després, perquè claro, abans d'acabar la guerra la gent que s'anava, per la frontera de Barcelona, s'anaven a França. I va ser la però ja després ja quan els nacionals ho van ocupar tot, han tancat les fronteres, bueno. No, entonces, a primer dies, quan vingué la tropa franquista, no tancà Franco enseguida les fronteres. Ho deixà 15 dies, 3 setmanes, no ho sé, jo era massa xicoteta. I podia entonces anar-se la gent. Però el que passà és que estava jo era un obstacle. Se diu obstacle. Obstacle, sí. Obstacle. I jo era per als meus pares. Vosaltres estàvem, quan passa tot això, el pare se n'havia anat al monte. I en la mare anàvem als abuelos, perquè ella venia a veure son pare, que estava mal i tenia gangrena i que morir, i se n'anàvem allà, a la serra, perquè era la nostra casa. I anant, la mare me deia, tu no passes pena, perquè veus que parlen de guerra i tot això, i tots aquests soldats, tu no tingues por. Que la mare te promet que se n'anem a fer un viatge preciós, se n'anem a México, ja tenim els papers. I teníem papers falsos, però els teníem per anar a México. I se n'anem a México on fa molt bo i la gent molt simpàtica. I jo diria, ah, doncs si se n'anem a México estem salvats, i se n'anem allà. I jo me quedava amb els abuelos, i ma mare venia a veure son pare, i una volta venint a veure son pare la pararen els soldats franquistes i li diuen, vostè ara té que dir, abajo los republicanos y viva Franco, alçant la mà. I diu, això no ho dic jo, això ho feu molt mal, per haver pogut matar-la en l'acte. No sé per què, que no era la nostra hora. I diuen, no, és que hi havia una cosina, el carrer de València, sí. Després fa una plaça negra, no, sí. Pues ahí la pararen i li pegaren i la feren, quan arriba estava plena de sang i li passaven la pistola, li passaven així, com diguen, si no ho dius, te tiren, pues, i no ho digué, però això ho feu mal, perquè que volien viva Franco, que viva Franco i després te'n vas i ja està, però no. I entonces arriba ma mare una nit aixina, tota mal. I el meu abuelo encegué un gran foc que estàvem encara a primers d'abril. I se n'anà a per mon pare, que ell sabia, perquè jo veia que meu abuelo se n'anava en menjar. I jo comprenia que se n'anava per mon pare, jo comprenia, però ningú dia res i jo tampoc. I ma abuela pura, vinga, plor, tot el dia plorant, en un bocauret banyat de plor, només feia que plorar i resar. Mare de Déu, ixa pobra dona. I ma mare arriba així, el meu abuelo se n'anà per mon pare arriba, què ha passat? I ma mare li ho conta, pobreta així, que no podia ni adreçar-se del mal que li havien fet. Estava així. I contant-ho. I mon pare li talla el dit, Elena, prepara-t'ho el que pugues, si anem enseguida. I això era ja tard, segurament serien les 11, les 12, no ho sé, tard. I diu, ai Pepe, mon pare s'ha mort, així que venia de son pare i s'havia mort. Això se m'ha oblidat de dir-te, que estava de cos present son pare. I diu, Pepe, deixa'm per lo menos acompanyar a mon pare demà. No, Elena, demà serà massa tard, se n'anem enseguida, mon pare firme. Mon pare se n'havia anat de l'escola als 9 anys i era molt intel·ligent, normalment, naturalment, i sabia que seria tard. No, agarra el que siga per anar i se n'anem per el monte, com que ni maleta ni res, res, perquè si mos veu en una maleta, seguida mos pararà, sense res. I se n'anaren. I aquella nit, això sí que me'n recordo, una nit, jo la veig negra la nit, a lo millor no estava negra, però com jo tenia el cor negre, i el pare me digué, sí, perquè jo el tiri de la manera, però sense dir res, mirant-lo, com diguem jo, i el pare me digué, no pots vindre amb nosaltres esta nit. És impossible, Martina. Tens que ser razonable i assistes en els abuelos i a creure el que te diran i a fer el que te diran, com una doneta que quan vols ja saps. I la mare m'abraça plorant i me digui, no te preocupes que vindrem a per tu, jo no me'n vaig sense tu. I se n'anaren.
i ho tenien els abuelos, però després vingui ací al poble i tan pront estava el que matia Emília, el número 5, tan pront el que matia Roseta, que era la, i l'abuela, però tots estaven tristes, molt tristes. I ací, vinga professors en el poble. Sí. I el que no anava... I clar, tu te quedes ací, i els teus pares se n'havien anat, se n'havien segurament a València, no? A València, a València, a casa d'uns republicans que els amagaren. Vale. I allí els feren, ja tenien els això per anar a Mèxic. I després, quan pogueren, pues una dona de Montreuil, que era republicana, vingué en el cotxe de línia i jo no sé com, digueren que ja me'n podia anar. Però jo me'n tenia que anar fent com si xuaren, saps? Sí. Perquè i entonces, jo no podia agarrar ningú marcuto de res. Ah, entonces me posaren tres bates, la una davant de l'altra. Però per anar-te en el cotxe de línia? En el cotxe de línia. I ma... Però qui t'acompanyava? Ma cosina, la Milieta, que ha mort d'este any. Sí. Milieta, tu t'has conegut. Més major que tu, era? 4 anys més. Ai, però aniria, aniria sent un adult també, o no? No, no, per què un adult? No? Tu com creus que... Ai, però el cotxe de línia anàveu les dos? Les... Milieta, no, no. M'esperava en el cotxe de línia una dona de Montreuil, que era republicana, però no era una dona d'ací del poble, perquè no... Ja. Caigueren els soldats de Franco que estaven ací. Entonces, o sigui, hi havia un contacte allà entre sí, la gent? De... Hi havia un contacte verbal, perquè no hi havia telèfons, ni SMS, ni res de tot això. Llavors vas en estar a la de Montreuil, en el cojonet, en vas a la gent. Me'n vaig en Emilieta. Carrer Major, fins al final del Carrer Major, estava la parada. Sí, però també te digueren que tenies de canviar el nom. O sigui, sí, no ara, anava a dir-te. I aquesta dona, jo no la coneixia, però en seguida em digués, Martina, vine. I em diu, en seguida, molt seria, tu, ara, Martina, olvides el teu nom. No te diuen, Martina Chassan, això, te ho olvides. Jo dic, sí, sí. Però com jo queria que se n'anàvem a Mèxic a un viatge molt bonic, pues a mi que me no me digueren es Martina. I me diu, ara te diuen Nieves Campos. Bé, no se t'olvide, Nieves Campos. I no parles a ningú. Si algú te parla, tu mut, no parles a ningú. I arribarem a València, a casa dels pares, i l'endemà, en seguida, anarem a Mèxic. I quan arribarem, l'últim barco que el Franco dia, havia, se n'havia anat les vísperes, el dia abans. Entonces no podíem anar. I entonces se quedan el pare i la mare molt disgustats. Un disgust, el pare un disgust. Helena, no hi ha altra manera més que anar a França. A França? Ma mare diu, però si no sabem parlar una paraula, perquè Mèxic parla en espanyol. I diu, tu tens una idea millor? No, pues a França. I jo dic, pues a França era un altre país, a lo millor bé, jo. Però comprenia... I a França com anàreu? Anàreu a... I a França... També teníeu contactes per anar a França? I entonces tornarem, i aquells molt malhumorats, perquè si haveren sabut que estàvem amagats, els haveren fusilat. Els pares d'acord, però a ells també els haveren fusilat, això estava molt rigorós. I entonces diguem, pues ara ha fet papers falsos, n'hi havia molts republicans, molts de l'altre costat. El que passa és que després, en la repressió franquista, pues, tots callaven, tenien por, perquè el que més i el que manco de la meva família siguin tancats. I així la tia Roseta i el Montió Ramon se tingueren que anar del poble perquè les persones del poble li tiraven pedres i se'n anaren al mal. No te creus, estava molt mal. I anàreu, on anàreu? De València on passàveu? I de València a coneixíem a unes persones republicanes que justament quan el llibre, fèrem el llibre i fèrem una festa així en el poble, estava encara les dues xiques, que hi havia dues xiquetes on anàrem, i de la meva edat, jo jugava en elles i aixina, i ara s'han mort, però entonces encara vivien i encara ens farem una foto juntes i tot. I anàrem allí al Tibidabo, primer a Barcelona, dins de Barcelona, després no, i jo me tenia molta por i anàrem al Tibidabo, a d'altres republicans. I mon pare caigué molt mal d'un quixal, tingué un fleco i no podíem cuidar-lo, perquè no podíem anar a farmàcia, no podíem cuidar-lo, estàvem amagats. Quan venia una persona me posàvem al llit. I me posaven allà al fons i tu, xxxt, tu res. I a mi no, jo no tenia por,
perquè estava un pare i ma mare, quan els xicotets, ton pare i ma mare ho salven tot. Mm. Puesto que estaven ells, no podia arribar-me res, i pensava jo. Però allí ho passaren molt mal, primer cosa, i el pare en 40 de calentura, 41, i una nit li diu, José, li diuen, s'ha mort, li diu a ma mare, Elena, el Pep és mort, està morint-se, i ma mare diu, ja ho sé, José, ja ho sé, però no t'apures, no t'apures que si ve la cosa, l'enterrarem en el corral. I jo que xuava en el corral en les altres xiquetes, i no volia xuvar en el corral allí, me feia por. No me feia por la mort, quan tens 5 anys no saps el que és la mort. És una ausència, però, i tu creus que la persona va tornar. Però el que me feia por és que xafàvem allí. Mm-hmm. Jo dic, ja no xuvi en el corral, me dient, tu, i la xiqueta és molt tonta, ara no vol més xuvar en el... Bueno, així no. I d'allí... Tenies aprensió. Tenia aprensió a xafar. I jo dic, ma mare diu que l'enterrarem en el corral. Bueno, i d'allí passàveu a... I d'allí anàvem en un autobús... De València a Barcelona en el tren, sí. Me'n recordo molt bé. I en el tren la gent cantava cara al sol con la camisa negra, i ho sabràs? Sí, sí, sí. Que tu bordasses rojo allà. Sí, sí, sí. I ma mare me deia, canta, canta, Martina, que lletra, canta, Nieves, canta, Nieves. I jo cantava. I passava un soldat i me digué, ai, mira que guapeta eres, i com te diuen? Nieves Campos. Oh, molt bé, molt bé. Canta, canta. Bé. I així arribarem a Barcelona, mon pare se posa bo, de seguida, en altres papers falsos, per a la frontera. I arribarem prop de la frontera, el poble, no me'n recordo quin era, però prop de la frontera. Era, i d'allí se n'anaren a peu, en els diners, en els papers falsos, se n'anàrem a peu a la muntanya. A la muntanya. I el pare se n'anà primer, per obrir camp. Mm. I nosaltres se n'anà de nit. I nosaltres estiguérem en un hotel, una cosa lletja. Me'n recordo que jo ja, entonces, ja tenia por. Ja veia que la cosa estava molt lletja. I tenia por. I no me'n recordo el nom del poble ni de res. I anàrem. I quan passava un cotxe, per si les mosques, ma mare em deia, fes com si tingués ganes d'orinar. I ara feia com si orinava. Hasta de nit, i de nit, i em deia, mira, veus el pare? El veus? Ara, quan se faci de nit, anirem. I així, quan se feu de nit, anàrem. I no teníem res, perquè si haguérem agarrat sàndwich, o que entonces no seria sàndwich, però fer, si haguérem agarrat un entrepà i això, haguérem dit, estos és que se'n van, i mos haguérem denunciat. Mm-hmm. Entonces no teníem res a mitjar. Estiguérem 4 nits i 3 dies per la muntanya per passar els Pirineus. No te creguis que està fàcil, els Pirineus. Això seria ja el mes de maig, no? Ja, entonces seria, perquè entre pitos i flautes passar un mes, antes que vingueren, que passar, i després la malaltia del pare i tot, seria, les tropes arribaren en abril, en març, final de març, abril vingueren a recuperar-me, maio, ja seria finals de maio a primers de juny, per ahí. Juny del 39. Del 39. I entonces pues estiguérem, ja t'he dit, 4 dies i 3 dies i 4 nits. I jo pues els peus en sang, i jo deia, pues tinc fam i tinc set, però no tenen res. Jo veia que no hi havia res i no dia res. Jo comprenia que jo havia sigut un fren per ells, que jo que volien, i ma mare no volia anar sense mi, i jo no dia res. Tenia fam, i el pare havia acollit avellanes i m'he donat les avellanes i mitjar-me això de sol. I després, baix d'un arbre, me feia un llit en rames de pi, que és mollet, me feia un llit. I jo pues, tenia fred. Feia fred de nit. I li deia, mare, tinc fred. I ja ho sap la mare. No, però tinc fred. De veres de fred. I jo deia, pues ma mare, jo li dic que té fred, i diu que ja ho sap, i ja. Mm-hmm. I jo, pues, després callava. I després va dormir de cansancio. I la primera nit tingueren molta sort. Sempre em tengo sort.
tinguérem la sort que passant, es veu que mos denunciaren en l'últim poblet on passàrem, i anaven soldats franquistes buscant-nos. Mm. I anaven parlant. I era una nit d'estrelar clara i no ens van veure. El pare i la mare estaven al costat meu i jo dormint. Si en aquell moment dic jo mare o pare... I quan sabeu que ho ha pregat el primer poble francès? Com se dona la cosa? Pues, entonces, ja t'he dit, quatre nits, i el tercer dia, quan amanegué, estaven entre mon pare i ma mare em dia, t'has equivocat, així, mira, que no, dona, així són les aules franceses, així són... Bueno, i dos homes que vingueren. I jo dic, ai, ara pues... I estos homes diuen, vosaltres sou republicanos? I el pare digui, sí, perquè de totes maneres, bueno, si havien sigut... Però no eren soldats, anaven vestits de campesino. Sí, sí. I diu, vosaltres sou republicans? Sí. Vosaltres som passadors, que passem les persones d'un costat a l'altre, no vos denunciareu. Esteu en França. Mm. Ai, en França, que bé! No sabia jo com se m'esperava. Eren republicans també, eren espanyols. Sí, eren espanyols, però espanyols ja en França des de molt de temps, que estaven morts de fam així i se n'anaven a França. Així no mos miraven. I mos digueren, per a on teníem que passar. Esteu prop de la frontera, però no abaixeu, que estan els duaneros i tot això. Teniu que passar per ací, mos ho digueren. I mos digueren, quant de temps esteu? I diu, pues hi ha quatre nits. I un dels homes diu, quatre nits? Pues la xiqueta tindrà molta fam. I agarrà un pa, el va partir i li donà la meitat del pa a ma mare. I mos assentàrem allí. I jo, més contenta, ja estava Franco lluny, ja estem en França, estem salvats. I la mare va partir, me donava el pare. Jo dic, no, no, tres parts. El pare també té fam i tu també tens fam. Així, mos menjarem aquell pa, que pareixia més bo. És que quan no menges, després se te'n va un poc la gana. El primer dia molt mal, el segon també, però el tercer ja no tens tanta fam, se te'n va. El més roïn és el fred, per això dia jo, tinc fred, però fred i fred. I es Martina, com va ser l'acollida per part dels francesos? Perquè clar, la república, tu saps que la república demana insistentment, sí, en la guerra, demana insistentment de França, de la guerra, o sigui, les potències, diguem, aliades o republicans també, que els ajudaren o aquí s'ajuda. Molt mal. No va vindre, va? No. Després, quan acaba la guerra, pues, els exiliats anaren a un poble de França perquè estava ahí al costat. Molt bé. Va ser un poble sí, que va rebre, no que va rebre per molt mi, bé. Això per mi. Però clar, en França la gent, els exiliats, se n'anaren com vos van rebre? Perquè també la gent que se n'anaren republicans aportaren al país, a França. Molts s'incorporaren als exèrcits perquè tingueren que combatre també als alemans. Sí, mon pare se n'anà a la resistència enseguida, perquè després vingué, pues, l'arribar a França. Anàrem a peu, perquè hi ha un poble antes de Perpinyà. Perpinyà està un segon. No, però me refereix com va ser l'acolliment. La gent estava a favor, no estava a favor? No, ells donaven pena. Tu comprens que tanta gent passava dient, estos estan invadint-nos? No. Lo que passava és que a primer dia se'ls acollien, però saps com els acollien? Els ficaven, tu veus el Mediterrani, totes les platges del Mediterrani, a camps, però en l'arena. Camps concentrats, la gent concentrats. Però sense ningú barracament, que ara se veuen els sirios i tot això, molts pobrets, molt trist. Únicament l'alambrada, tenien la valla allà. Tenien la valla de l'alambrada com si haguérem sigut pistoleros, i rodant els gendarmes francès, la policia francesa, entonces eren senegalesos, perquè el Senegal era francès, era una colònia. I en els cavalls rodaven perquè no s'escapava la gent. I així la recibiren. I molts, com jo ja no hi havia puesto, però nosaltres passàrem després de tot això, com ja no hi havia puesto en els camps, es ficaven en trens i li diuen,
Ara, així no hi ha puesto. Pues aneu al nord de França, en este tren vos duran al nord de França i allí tindreu un camp ben arreglat, tot mentira. Es portaven a Franco. I Franco, quan arribaven, es fusilà. Així no molts se'n moriren. Molts. I la gent que ho sabia, i ara ho ha sabut jo més bé perquè a vegades vaig al Pertús i parlem amb persones així, perquè parlen així en català, i jo dic, no, jo no sóc catalana, sóc valenciana. Ah, sí, jo dic, des de la guerra. Des de la guerra? Ui, quan se'n moriren, jo dic, sí. I una dona d'allí me conta, es ficaven en els trens, i jo dic, ja ho sé, ja ho sé. I els enviaven a Franco. Diu, sí, i nosaltres, pues tiràvem pedres al tren a veure si mos sentien i dient, abaixeu que vos envien a Franco. I n'hi ha que abaixaren, se trencaren una cama, però se quedaren i se salvaren. Veus com mos acolliren? I però nosaltres tinguérem molta sort, però quan arribàrem els camps ja estaven saturats. No hi havia lloc. I entonces, pues anàrem a uns cosins, teníem diners segurament, puesto que anàrem, agarrarem un autobús i anàrem a Rústiques, un poblet que se diu Rústiques. I anàrem allí, que era una cosina que s'havia casat amb un francès i aquell feia una cara. Jo dic així. I se n'anà seguida a per la policia. Vingué la policia a esposar a mon pare i ma mare, com si havien matat a un, i a mi m'agarraren en una sapà i me posaren allí en una, això, com se diu, un això celular de lo de gendarmes. Sí, un calabós, una comissaria. No un calabós, a la comissaria. Però la comissaria d'aquell poblet era Carcassona. I entonces anàrem a Carcassona, parar el cotxe i ese celular davant de l'orfanato, i es que eren dos monges, m'agarraren a mi en una sapà, i au, pa' que dins. I jo dic, això és un de les coses més lletges que passis. Sí. Sense saber que els teus pares. No, els pares estan allí esposats. Primer me posaren a mi en l'orfanato i vingueren els pares i els gendarmes al mateix temps. I la mare me digui, no passes pena, es Martina, no, Nieves, tu no passes pena, que el pare i la mare vindrà. Això és impossible, s'han equivocat. I el pare digui, els francesos són democràtics i això no, és un equivoc. I me digué, quan este equivoc estarà passat, el pare vindrà, tu firme així, i a veure si ara demostra si eres una xica padrina, me digué el pare. I la mare me digué, no passes pena que vindrem a per tu, però jo que els vaig veure anar en els gendarmes, en la policia francesa, i aquella que m'agarraven una sarpà, me digué, això, perquè sí, jo no tenia res. Només sabia parlar que valencià, res, i no sabia resar. Això era el més mal. I allí se resava de matí a migdia per l'esprat, de nit, tots això. I aquella monja, quan passava, darrere, me pegava així al cap, així, pessigant-me, però de mala calanya. I perquè no resava, jo no sabia resar, i encara en francès encara menys. I es veu que se posava nerviosa, era una pobra dona, jo li ho perdono molt. Eren monges allí i es veu que s'avorrien i tenien, saps? Moltes monges, les feien monges perquè eren famílies numeroses i si el retor n'agarrava un, doncs ja tenien un de menys per menjar i se feia el retor un monja. Passaven les coses així. I després d'esta... I les dones estaven mal, tristes. I després diguem d'estar... I després estigui tres mesos allí, que me pareixien tres segles. En l'internat este? Sí. I jo no anava mai fora, perquè com se diu els que estan en l'orfanato? Els orfelinos, no? Els orfes. Els orfes, estaven allí, però anaven a passejar-se dues voltes per setmana, però jo no. Jo estava com una càrcel de xiquets, jo no eixia a ningú puesto, jo estava castigant. I els xiquets no me parlaven, perquè es començaven a parlar-me, jo parlava valencià, no comprenia. Però així estigues tres mesos allà, allí, fins que ja, diguem... I hasta... Els teus pares estaven allà, diuen, anem a un puesto, no?
estaven en la càrcel, els pares es posaren en la càrcel. Però per quin motiu? En la càrcel. Ah, era el motiu que eren republicans i ja no hi havia prou de republicans i en els camps ja no hi havia puesto. Yeah. I esperant que s'arreglara la cosa, que digueren d'on veníem, què havíem fet i tot això, però nosaltres no diguem el nom, el pare, el seu nom, José Pérez, ma mare Pilar Vallarre i jo Nieves Campos. I donarem aquests noms. Ells en la càrcel i jo en el reclamat. Mm. Quan els juzgaren, el jutge allí, juzgar a la pare i la mare i els digueren si estaven d'acord. D'acord de què? Si no havien entès ni una paraula de lo que diuen. Però per què juzgaren? Es juzgaren perquè no tenien que haver passat a França, puesto que la guerra ja estava la guerra d'ací, d'Espanya, ja estava tancada. Estava Franco, manava en Espanya. Quina idea tinguérem nosaltres d'anar-se'n? Perquè el pare estava condenat a mort. Seria perquè passaren sense papers, diguem, d'alguna manera, no? Sí, tenien els papers de Pilar Vallarri, de José Pérez. No ho comprenc molt bé, però vale. És així. Es juzgaren, es juzgaren. Es juzgaren. I al final diguem, pues, al final diguérem. Aquesta gent és una pobra gent que es anaven d'Espanya. Però diguérem, nosaltres així no podem ni a recibir i ara nosaltres som amics de Franco perquè era Petén entonces el que manava. Mm. I Petén era nazi, no era nazi, però molt amic dels nazis. I mos digueren que allí no podíem estar. I com no teníem ningú amo que se fera compte de nosaltres, ni ningú familiar, pues allí ja érem mars a boques pac a Espanya. I mos expulsaren de França. Esteu expulsats i teniu 15 dies per anar a Espanya. Però no mos portaren a la frontera, mos deixaren en Carcassona. Tu m'entens? Mm. I el pare i la mare vingueren a l'orfanat. No sé com pogueren, però vingueren a l'orfanat a per mi. Ma mare estava pentinant-me i arreglant-me perquè quan vingueren, jo tenia tanta por a les monges que me pegaven, quan vingueren a recuperar els pares tenia tota l'esquena, tota mora dels latigassos que me donaven. Mm. Perquè diuen que jo era espanyola de merda i una ladrona. I que només hi havia que lladres així. Això ho diuen les monges. Les monges. I que jo era escòria. Jo no sabia el que volia dir. Vermín, em deien. I jo, escòria? Què serà això? No ho sé. I no. I... Però mal, molt mal. Jo me guardava, ho conto en el llibre, me guardava galletetes per fer-les una ofrenda als pares i me digué aquella monja que les havia robat a la cuina, jo les galletetes, figura-te. I les tirà en terra i digué als altres que jo només feia que, com tots els espanyols, un lladre més. I que, bueno, això era impossible. I castigar tota la nit ahí en les mans aixina, i a resar, no sabia resar. Jo feia, com que feia ells, ja està. Però no sabia resar i no sabia parlar francès. Però ja sabia paraulets de francès i quan vingueren, pues la mare em diu, filla! I jo, firme que jo diria, esta me va pegar en el latigazo i no anava a que la mare. I el pare ho comprengué, vingué, m'agarrar al braç, i jo, xicoteta, m'agarrar al braç, i mentre que estigui en l'orfanato, ni una llàgrima, perquè jo era la fierte espanyola, la... pues no volia plorar, perquè aquelles, bueno, vinc a pegar-me en el latigazo, i jo no plori, ni una llàgrima. I li diuen, bueno. I en seguida que isqueren i passaren els escalonets de l'orfanato, me posé a plorar, m'agarré a la mare, però què t'ha passat? Que eren... Han sigut mal sent tu? No. Si jo ja sé parlar unes paroletes de francès. Ah, sí, filla? I què? I què? I anaren, estàvem contents de... I no me podien consolar. I tenia els ulls inflats i llavors trobàvem una font, la mare me llevava els ulls i això. Passa un cotxe, veus el que són les coses, que no eren les nostres. Han tingut sort. Passa un cotxe i diu, vostès són refugiats republicanos? I meu pare diu, sí, xiquet, sí, i estem expulsats. I parlava l'espanyol molt mal, però se comprenia que era un francès que havia estudiat espanyol, segurament. I es digués,
sobre, pugeu al meu cotxe. I mos pujar, de lo més bé, anarem a un restaurant, pa mi, galletes, en fi, molt bé, molt bé. I els pares i tot, jo soc de fruta i de tot. I el pare li explica, que havien estat en la càrcel 3 mesos, i jo allí no em farà tot això, i que volia anar a Toulouse, perquè li havien dit un que xampurrava un poc el castellà, li digué que en Toulouse hi havia una associació que era una associació espanyola que s'ocupava de les persones en dificultat, perquè el pare digué, tenim 15 dies per anar-se'n, estem expulsats. Diu, pues aneu a ella, ara, mos pagar el viatge de Carcassona a Toulouse, mos donar diners perquè quan arribàrem a Toulouse tinguérem per agarrar un autobús o el que era. I anàrem a l'associació, després de moltes penes, però trobarem l'associació. I allí mos diguem, ai, pobre, nosaltres no podem fer res. Ara, han passat tants que no podem fer res, no podem fer res. I hi havia una dona, i li digui, una dona i dos homes, i la dona li digui, aquesta xiqueta no la podem deixar anar a quedar-se baix dels ponts, no us pareix a vosaltres. I un digué, pues sí, anirem a veure si eixe del restaurant es poguera agarrar, i ja veurem, mirant a la xiqueta, lo millor li fa pena, i la sacarà. Anarem al restaurant i mos digué, parau-se així, allí en la cera, a l'altra cera, estava el restaurant així a dreta i a la cera, com xitaneig, saps? Sí. Aixina. I mos digué, espereu-se ahí, perquè aquest home no sé si voldrà. I nosaltres, en el pare i la mare, veiem que deia, que no i que no i que no, que no volia espanyols i ja estava bé els espanyols, que no. I entonces torna aquell, diguem-nos, però quan ell torna, ja ho sabíem el que anava a dir-nos, jo de veure com el gesto, perquè estava tot encristal·lat i es veu. Sí. Pues jo dic, pues no. I ma mare caigué, li agarra un desmai, i li agarra que, bueno, se queda mal, molt mal. I entonces, pues, li feu pena. I el del restaurant i l'home que mos acompanyava, agarraren a ma mare, la duveren allí i mos cobijaren. I aquell, i vingué un metge més serio que un cocot, i allí mira ma mare i mos digué que estava en el coma i que no sabia si li feu una indició, li digué que, i mos digué que li tenien que parlar, que a lo millor sentia el que diem, perquè ella a veure si retornava. I nosaltres allí amb mon pare tota la nit i li diem, no mos deixes, mare, que no me deixes, què farem? Què farem això? Quina malaltia tenia? Quina malaltia? Ninguna malaltia, el coma, estava en el coma. No, però se desmaia per a què era? Se desmaia de totes les peripècies que havien passat ja. Què te pareix bo? Molt bé. I se desmaia d'això. Però encara com se desmaia? Perquè això mos salva. Aquells mos cobijaren, li trobaren faena a mon pare, perquè què passava? Que la guerra que no estava declarada, la Segona Guerra Mundial, la declararen en seguida, després en setembre. I vos pillaren la zona ocupada o no? En la zona lliure. En la zona lliure. En la zona lliure. Però en la zona lliure no estava la cosa clara, eh? No te cregues que era la llibertat, que va? Estaven tots, igual que així, però sense guerra. Estaven els que eren dels nazis i els altres que eren republicans. Igual, com així. Ja, però no tinguereu els francesos, no vareu veure, ai, els alemans, no vareu veure l'exèrcit alemany. Ah, sí. Perquè primer estava la meitat de la França ocupada i després tota la França. I després vingueren i el pare se n'anà a la resistència i en ma casa era la sede del partit republicà espanyol, era que eren tots, serien comunistes, però mon pare no era comunista, era de la CNT, que no era el comunisme, i no ha volgut mai agarrar el carnet comunista. I si jo no soc comunista, jo soc més pro-anarquista que comunista, i no l'agarra ell. Però en fi, en els comunistes i en tots els republicans, o sigui, i la sede era ma casa. I entonces, pues, tots els d'allí, allí en la zona lliure, però allí de lliure no hi havia res.
I enseguida vingueren els alemans i ho ocuparen tot. I enseguida jo no sé, però jo sé que després estava tot ocupat. Com a mon pare li havien trobat faena, se n'anaren al Gers, un departament del Gers, que feia molt de fred també allí, i se n'anaren allí a viure allí. Això que és més al nord? No, sempre en el sud, sempre. En el sud però fred, perquè és un clima continental un poc, no era prop de les platges i tot això. Era continental. Però ton pare formava part també de la resistència i tot això? Clar, sí. Mon pare se n'anà en seguida a la resistència. En seguida que hi hagués resistència se n'anà a l'Ecrefi, que són forces franceses de l'interior. Se n'anà de Gaulle, en seguida de Gaulle digué no, això no és la pau ni res. No vos conformeu, ja ho sabeu, el discurs de Gaulle, crec jo, sí, sí. Ho sabereu així, després. I mon pare se n'anà. En seguida no, perquè en seguida no podia anar-se tampoc, estava treballant i se tenien que obrir camí, no teníem casa. I mos donaven una quadra tota plena de ratolins i de, com se diu, escarabats. Tu saps el que és? Clar. Sí. Escarabats. Sí, sí, escarabats. I el pare me deia, no tingues por, Martina, tot això anem a arreglar-ho tot, la mare o amb l'enquina de blanc i veuràs que estarem així, ole. Però ole no teníem ni llenya pa coure els aliments. I un xiquet que contava jo en una escola en França, en Elbe, i me diu, no tenia vostè micro? Com no teníem llenya, jo les deia que no teníem llenya ni diners per comprar-ne i que no podíem cuinar. I diu, que vostè no tenia micro? Com vol? Els xiquets no se donen compte, no comprenen que entonces ni micro, ni telèfono, ni... viuen com ara. Això era fa molt poc, un mes antes de vindre. I em diu, una pipa de micro? I compta'm també, no te canviaràs així el nom per sí. Seguretat, te digueren Nieves, sí, per Nieves. Però quan t'apregues allà a França també quan te canvies el nom, no? Te diuen, quan arriba a França, es Martina, este nom és el que és Martina. Quan arriba a França, la dona que mos cobijava, és que era la dona, marit i muller, i la patrona diu, vaig ocupar-me jo d'esta xiqueta, però té una cara d'espanyola que no pot en ella. I de la manera que l'heu vestit, espanyola, i això, jo no puc dur-la a l'escola de la manera que va. Que en seguida diran que és una espanyola, i li diran espanyola de merda. Li dirien igual, eh? Però, bueno. I jo veia que aquesta dona tenia interès en que jo sigui. I me diu, com te diuen? A veure. I jo dic, ai, ara li preguntaré a ma mare. I me n'anava a ma mare que feia la flotxa, no sé com se diu, els plats, ella llevava els plats. Jo dic, ara com me diuen, mare? Diu, és Valdina, com te posarem, ara ja està, tot això era perquè no mos trobem. Nosaltres no hem estat expulsats, ells ni els Campos i els altres, nosaltres no. Ara te diuen, és Valdina, el teu nom, i jo més ufana vaig, jo dic, a mi me diuen, és Valdina. Com? Com te diuen? Jo dic, és Martina, així no és veritat. Me diu, com? És ma? Diu, això és molt lleig. I molt espanyol. Això ni pensar-ho. Això ni pensar-ho. Tu no pots dir-te espanyol. I per què? I dic, jo ho trobava bonico. I me diu, per què no? Perquè això és molt espanyol i no. Ton pare m'ha dit que teníeu camps de taronges. Doncs te van a dir Clementina. Clementina és una taronxeta i te va molt bé, i això és molt francès. Ara te diuen Clementina. Com això és Clementina, ho oblides per complet. Jo dic, ja va, la volta que tingueu. Ja, jo dic, doncs així, fan com allà. Ja no tinc que dir més Martina. I tots els diplomes, tota la meva escolaritat, tot és Clementino Chassin, Clementino Chassin. Me diuen Clementino Chassin tots els puestos. I me fui grandeta i tot això, ja tenia 7 anys i 17, i ja començava jo a ser una doneta i tot això, i conegui el meu home, i bé, ahir no anava marcat que jo era espanyola, i me diuen, i tu de d'on eres? Jo diuen, del Xers. Del Xers? Ah, sí. I on vivies? En tal puesto, en Muxam.
I què feien? I els teus pares què feien? Jo dic, tenien una masia i estàvem amb els meus abuelos i estàvem treballant en la masia. I què teníeu? Jo dic, cabres i com se diu, vaques. I m'ho inventava, jo m'inventava una vida de francesa allí. Perquè no digueren, pues esta és espanyola. Perquè si hi ha que dir esta espanyola, pues espanyola de merda. Ves a la teua terra, que així que vens a menjar el pa dels francesos, ves-te'n a la teua terra. I jo dia, pues sí, això de ser espanyola serà una cosa molt lletja. Però no ho trobava jo una cosa tan lletja, puesto que jo me'n recordava d'ací. I mon pare, que era el meu confident, li dic, per què me diuen a mi espanyola de merda? Tu creus que això està bé? I el pare me diu, tu no eres espanyola de merda. Eres espanyola i punto. I tens que estar orgullosa de ser espanyola. Igual que ells són orgullosos de ser francesos. Això no t'ho creus, de res. I jo, pues, me fio fota. Jo dic, el primer que me diga espanyola, me la paga. I en l'escola... I quan notareu que ja, diguem, estem integrats, ja estem integrats? Mai, els pares mai. Perquè la mare aprengué el francès, però mal. Com un U de Madrid que vol parlar valencià, una cosa així. Se li ve en seguida que era estrangera i en seguida li diuen, i vostè de quin país és, l'espanyola? A, B. No, molt mal. Jo volia ser mestra, ho haurà llegit. I jo el que volia era sobresaliente tot el que podia. I anàvem quan passi el brevet, que el brevet ara és com el batxillerato d'ara, el brevet, si feis faltes en faltes d'ortografia, sí, te rechazaven. I jo tenia les notes, que les tinc encara, les guarde, bones, molt bones. I jo estava segura que, puesto que molt bé ho feia en l'escola i tot això, podia ser mestra. I ma mare me deia, sí, tu tens que treballar molt bé i després se n'anirem al poble, ells volien sempre tornar al poble, pobrets. I me deia, i tu aniràs i li aprendràs el francès a les xiquetes del poble. I jo, més contenta. I anem a l'escola, que era l'escola per ser mestra. I vaig amb ma mare, i ma mare pues, parlava. I en seguida la directora deia, vostè de quin país és? Espanyol. Jo digui, soc espanyola, però vaig a naturalitzar-me. I digui, no. I digui, ah sí, però tu no pots ser mestre així. Perquè els teus pares, perquè quan a la guerra, com mon pare havia fet la resistència, després li donaren la nacionalitat francesa, si ells volien, i de residents privilegiats. Sí. I mon pare digué, no, jo vull tornar al meu poble. No vull quedar a la nostra. Jo soc espanyol i me quedo espanyol. Si ells s'havien naturalitzat, jo quasi ja era mig. Nacionalitzat. No. Quasi mig. Tenia que transformar, però no. I aquella dona mos digué, no, vostè no pot, aunque se nacionalitzi ara, i no està la cosa molt segura, no és tan fàcil com tu creus, me digué, de nacionalitzar-te. Si vols nacionalitzar, tu demana-ho, però no està la cosa molt segura. I a més, si te nacionalitzes, per ser mestra en França, tenies que haver-te nacionalitat fa 7 anys. I per l'Algerí, que entonces l'Algerí era francesa, Alger. 5 anys. Com que no pot ser mestra. Jo suis désolée. Désolée vol dir... Que no vas ser mestra, però què professió tingueres? Que és... Lo vaig ser mestra i entonces jo li dic a ma mare, tu no estigues a pesarà, que això és igual, no seré mestra, és igual. Pues jo ara vaig i faig oposicions a l'Ajuntament i me col·loque a l'Ajuntament. Vaig a l'Ajuntament. Vostè de quina nacionalitat és? Espanyol. Així a l'Ajuntament, francesos, si no, no. Després vaig a Correus, li dic, ai, pues anirà a Correus, que és una societat en França gran, Correus està molt bé, i pots pujar. I me diuen, però vostè on ha nascut? En Espanya, a Montserrat. Així, francesos. I entonces m'enteré que hi havia una escola, que se diu l'Ecole Pigier, que formava el secretariat.
saber tocar dactilografia, que els ordinadors no existia, tot això no existia. Mecanografia. Mecanografia i el esteno, que te, o per, te dictaven, per exemple, una carta en esteno, jo, això se té que aprendre, que és per sí, els signes. Els signes, ara no va per res, però entonces sí. El esteno, la dactilografia, la comptabilitat, lo de les finances, tot. I ho agarré tot. Entonces ma mare vingué, però ahí pagaves. I això era una escola que se feia en 3 anys. I com teníem que pagar, i nosaltres érem molt pobres allí, el pare treballava en, i li donaven 90... francos. Francos, 90 per mes. Era una misèria. Entonces, pues, no podíem pagar, però menjant poquet, un any pogueren. I jo anir a la directora d'aquesta escola i li digui, mire, els meus pares estan en mala situació. Si jo, en més a pesa, puc fer tot el que se fa en 3 anys, si jo puc fer-ho en un any, vostè me dona permís de passar els exàmens? I li fiu gràcia. I diu, tu te creus que en un any faràs el que fem en 3 anys? Però si vostè m'ha donat el permís de provar, i me digui, pues sí, te'n doni. I en un any ho vaig traure tot. Ho vaig traure. I jo, contenta. I en seguida, primer a mi a treballar sense pagar-me, per tindre referències. Perquè en seguida, quines referències tens? On has treballat? Pues en tal puesto. I era, en fi, una societat. I així, no? I un dia vingué una que havia estat en el liceu amb mi, i mos coneixíem, una amigueta, vingué i me digué, i jo treballé en una societat que se diu l'Estrella del Migdia. El migdia vol dir del sud. El migdia, en França, quan te diuen, jo visc en el migdia, vol dir, jo visc en el sud de França. I així també, podem dir. No, perquè així ho he dit jo el migdia i no ho coneixem. El migdia què és? No, el migdia, doncs, pues, les xiquetes de guardo les ve no, a riure. Sí, s'ha gastat. És que ho sap, és que per ara no ho dic, jo dic al sud, ja està. Sí. I me diu, el director del sud vol veure d'allí de l'Estrella del Sud, vol veure perquè ha anat a l'escola Piget, a l'escola on jo estava, i li ha dit la directora de l'escola que te contacti a tu, que vol veure si li agraeix, vens a treballar amb nosaltres. Jo dic, ah, sí, pues que bé. I me diu, pues demà, i tu vens demà, i tu ja veuràs, és molt roïn, això així, però tu no li facis cas, que potser t'agarra. I jo li he dit que tu a l'escola anaves molt bé i tenies... encara no s'ha mort, encara té la meva edat. I a mi, a aquest home, i el primer que m'he preguntat, vostè de quina nacionalitat és? I parlava el francès com em parla ara, que no té ningú accent. Jo dic, nacionalitat, venia ja, que no t'ha contat, que ja venia, ja m'havia nacionalitzat, ja m'havia nacionalitat francès. Perquè ma mare treballava en casa d'un diputat que era socialista i aquest diputat, pues, ma mare li digui, la meva xiqueta vol nacionalitzar-se perquè és que no la volen en ningú puesto. I això li ho va explicar, diu, jo ho faré. I entonces a mi m'he nacionalitzat. I entonces és quan me llevaren el nom de Clementina. Perquè me digui, com te diuen? Jo dic, ai, altra volta. Ara me diuen Clementina, però jo no vull dir-me Clementina, perquè sí que se rien, me diuen Clementina, Titi, no se rien de mi. I no volia, jo ja era grandeta i no volia que se rieren. I entonces jo li digui a aquest diputat, que mos feu una gràcia molt gran, jo no vull dir-me Clementina, que aquest no és el meu nom, me l'han posat. I tu com te diuen? Jo dic, a mi me diuen Esmaltina. I diu, és que Esmaltina... Jo dic, però jo com puc dir Esmaltina, ara la guerra s'ha acabat i tot s'ha acabat. Sí, però és que és un nom un poc espanyol. Doncs pues mira, direm que te diuen Clementina, Esmaltina, Clementina, i que el nom usual és Esmaltina. Jo dic, no, mira, puesto que puc canviar-me de nom,
Ara vull jo que me digui Martina, perquè Martina és un nom molt francès. Puesto que volen ficar-me noms francesos i és Martina, pues Martina, i així me ficaran. I digui, pues no te preocupes, anem a posar Clementina, és Martina, Clementina, Martina. Nombre usual, Martina. I fins a la Seguretat Social, encara quan jo posi Martina, si se m'oblida de posar res Martina, va. Perquè a primeries, com tota l'escolaritat i tot, pues me posaran en Martina i va bé. I Martina és molt francès i bé. I què me preguntaves que se me'n recorda? No, no te l'he preguntat de res, no, que estem escoltant aquesta història, la teva història, de, sí, sí, que és sí, un drama, sí. Però també és una història de superació. De superació, sí. Però conta'ns un poquet més de... M'havies dit al començament que ton pare mora a França, vale? Sense tornar a Espanya. Sí. En quin any va ser? En el 70. Ah, en el 70. Però vosaltres sí que heu vingut a Espanya. Nosaltres sí que heu vingut, no? Primer vingué ma mare i el meu germà, però jo ja era casat i el meu home no volia venir a Espanya, perquè allí no li ho perdone, perquè és que allí anaven els espanyols com gitanos. I que no tenia... anaven con gitanos, perquè en França... Però això sí, als començaments, no? No. Antes de la guerra, i antes de la guerra civil, així hi havia molta fam. Se té que reconèixer que hi havia molta fam. I França estava 50 anys d'adelant per favor a Espanya. Era així la cosa. I la gent, pues, molts que se morien de fam, pagaven a un passaport, se venien a França, i treballaven allí. I se venien en tot el més vell que tenien, perquè el bonic ho guardaven per quan tornaren a anar a les professions i a tot això, el que se faci. I pues, tenien, els espanyols tenien molt mala reputació. El meu home era d'una família que eren els més rics del poble d'aquell. I només tenien criats que espanyols. Per les vendimies, espanyols. Figura-te quan el fill li digué que el fill estudiava en Carcassona i volia ser... Ell volia ser professor i després canvia, quan ens coneguérem, canvia i se feu ingeniero, perquè li agradava molt. Ell volia ser professor de matemàtiques i després d'ingeniero. I quan li digué a sa mare que anava a casar-se en un espanyol i que li anava a presentar-me, mira, ell havia tingut una nòvia d'allí del poblet que les cases se tocaven, saps? I tu saps que els camps se toquen, quan les cases se toquen, els camps i les vinyes se toquen. I era, aquella dona era molt garbosa, aquella xica, que encara és. Era molt... bé, guapa no, però garbosa. I tenia la casa, i tot això. Però sabien encara. I entonces ell me conegué en Carcassona que estava estudiant per professor de matemàtiques. I li diu a sa mare que volia casar-se amb mi i anava a presentar-me. I que jo era espanyola, però espanyola de quan i com, però que estava naturalitzat. Bé, però espanyola? Tu t'ho vas pensar bé? Sí, és ella la que vull. I, però els pares, com estan així, tindran algo? Els pares no tenen un xavo. Aixina. I com és? Ensenya-me-la. I li ensenya. I veu que jo era aixina. Sí. Jo pensava, quan mos casàrem, pesava 37 quilos. Mm. Estava aixina. Primeta, però jo li agradava al meu home i no era l'únic. Jo agradava als xiquets, aunque estava primeta, o la simpatia, o en fi, bé. I a més, que no dia i espanyola, jo no dia ningú que era espanyola, però el home ho sabia. I tens que dir que jo sóc espanyol i que els pares són espanyols. I anàrem allí. Tu compres que aquella garbosa i en diners i la casa tocant i els camps tocant i les vinyes s'enfada en ella i ve l'espanyola aixina, 37 quilos, i aixina, de xicoteta, ara que portava tacons aixina, perquè el meu home no és alt com tu, però feia un metro 70 i pico, 74, crec que feia. I, bueno, no me volia ni fregida ni crua. Però això t'ha vinculat, ho estàs contant, perquè t'ha preguntat que tu i ta mare veniu, no? Ta mare i el teu germà veniu primer
Sí, A i Montserrat. vosaltres, pues, jo ja Ton era pare no podia casar, vindre perquè jo no ja podia era vindre. casar i tenia les dos Sí, tiquetes. però ton pare no podia vindre encara. I mon pare no podia vindre, Claro, no podia eh? No vindre. podia vindre, i mon pare. Però vingué ma mare i com I jo... això quin any seria, els anys 60? 60 per ell, 60, perquè era antes que se n'anara... Espera, era antes que se n'anara Gerard a la... Perquè se n'anava a la guerra I d'Argel. és la primera volta que veniu ací al La poble. primera volta. I la mare vingué en el meu germà. I jo vinc al plor, perquè separaren allí en Carcassona, en el poblet del meu home, separaren allí per fer, perquè estàvem en París, nosaltres vivíem en París, hem estat 45 anys en París, perquè al meu home el destinaren a París, a la casa de la radiotelevisió, Sí. i teníem que viure en París. En París mateixa no, a les afores, que són els poblets, com Sí, així. sí. I vivíem allí. I entonces pues, teníem que anar de París a Montserrat, que són 1.500 quilòmetres o més. I separaren allí el meu germà, la meva cunyà, els xiquets, i se n'anaven. El meu germà, la meva cunyà, els xiquets, i encara me dóna ganes de plorar, saps? I ma mare. Però com el meu home no volia vindre, pues jo no volia vindre al poble sense el meu home, perquè jo me'n recordava que així eren tots el meu home i me'n recordava de com vivien així. I per ta mare seria una alegria molt, molt gran Ai, tornar a mare. Montserrat. I tiraren coets i tot en el carrer de València Ah, sí? quan ma mare... I anar a sa casa, a casa Sí. de la tia Roseta, Sí. que ells quan se n'anaren de re la serra, pues se cobijaren que era també sa mare, la tia Roseta, la meva abuela era igual de ma mare que i ells se n'anaren de la serra, varen vendre tot, això és una altra història, però varen vendre tota la casa, desferen tota la casa, varen vendre les finestres, l'estructura, varen vendre tot, perquè el préstamo que havia fet mon pare no estava acabat de pagar, i per pagar... Per a poder-ho pagar. Per a poder-ho pagar, ho varen vendre tot i només quedar que les pedres, i les pedres, pues, des del poble vingueren i les acabaren. Però tu dos vingueres després, també. Els anys 60 jo també, vingui després. Però també els anys 60. No, ah, jo no. vingui 2 anys després. 2 anys vingué el meu germà i la família... I quan tu vens així, què? Quan tu vens així per primera volta, al poble després que tornes, Ai, què? Quan vingui així era una alegria, no se pot explicar, una alegria molt Reconegueres el poble en seguida? Reconegui el poble... Els carrers, això ho reconegueres? Tots els carrers, no. Però jo tenia recuerdos precisos. I sabia, i així no estàvem, eh? Així no està. No, esta casa no la tinc. Esta casa no la tinc. Tu la compres, això, esta jo casa la compres compri després. Però després. No reconec, algo recuerdos que I veníem a casa els familiars, a Sí. cases familiars, i jo veia que n'hi havia de familiars que mos recibien els braços aguats, i altres un poquet retreguts, saps? No saben, en fi, aixina. I, però molts familiars ens recebien molt bé i venien a cases familiars i no teníem res així. I jo, pues, de vore el poble, però jo dia, ahir a la replaceta on està en Parim, ahir hi havia una font, així. Sí, la font. Ahir la font. Hi havia una font. Hi havia una font i estic segura. I me diuen, estàs segura? Ho feien adrede. I jo dic, sí, hi havia una font. I diu, però te'n recordes el meu cosí Vicentet, que em vas descansar? I me diia, tu el que no te'n recordes i el que te diguen no te cregues res de ningú. Jo te diré si és veritat o no. No vaig a tindre, a malhumorar-te per res. Tu sí, si, perquè el pare, antes d'anar-me, em diu, tu quan vaig al poble parles en tots. Tu no saps res de res. Tu de guerres no saps res. I parles en tots. Que siguen republicans, que siguen del costat de dreta, això tu no agarres cartes de res. Són, és la teua terra i és això el que tens que mirar. I sempre ho ha fet així, sempre. I on ha mirat, i el primer any, quan vinguèrem, el dia de la promesa judicial, entren les dames i nosaltres estàvem en la plaça de l'Iglésia. I a veure com era, i ho trobava molt bonic, tot això no ho havia vist, i una dona, no sé qui és, una dona així me digui, ai, com li sembles a ta mare? I jo dic, ah, no, a ma mare xes, jo li sembla a mon pare, i aquella, sí. Ja veus com és, entonces, bueno, el
La gent així estava encara... Franco, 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 era una... però vosaltres, Franco, Franco, i ja està. Molt bé, i és matina. I una alegria grandíssima. I volia anar en la mare, volguérem anar a la serra, clar. Ah, a veure la caseta, a veure on estava la caseta, clar. Clar, i no hi havia res, no havia... però on estava la caseta no havien plantat aves. No havia... Ho havien respectat. Ho havien respectat. Bé. I havien respectat on estava la caseta. I la mare d'anar allí i de contar-me coses, veus, així estava sola, i que plena de grans. I és que una al·lèrgia del desgust de veure el que era i el que... Bueno, però després li passa, anàvem al metge i tot això, i això com va passar? Pues no ho sabem. No anàvem a contar que era de veure la caseta rara de la serra, que ja no hi havia caseta. Estaven estarongers. I allí pues, la mare me contava si estava sol allò. Sí. I a mi pues, me feia, no sé com dir, alegria, molta alegria, molta alegria. I jo dia, i a l'anar allí, jo dic, la casa estava així. I com era la casa? Jo li dia a la mare, mira, ara te dic jo com era la casa dins. I la mare se posa a plorar, i jo me'n recordava de tota la casa. I jo dic, i així a la revolta, quan vingueren les tropes de Franco a per l'abuelo, que vingueren a per mon pare, com no els trobaren, agarraren a l'abuelo, les posaren i se n'anà entre dos policies. Dos militars. Jo veia els fusils i me feia molta por. I l'abuelo, se somria pa donar-nos ànimo. I a l'abuela pura, que sempre plorava, vinga el plor! Jo deia, esta dona, bueno... I trobava que no tenia ànimo, que de plorar no guanyava res. Jo deia, no plores tant, perquè estos se riuran de vosaltres. No plores tant, i encara plorava més, quan jo li deia això, perquè com era xicoteta. I mos quedàvem l'abuela pura i jo a la porta. I el m'abuelo mos feu aixina en els braços, que ànimo, que anava a tornar, ja torne. I se n'endugueren i estigué així tancat, però ell no sabia on estava el pare i la mare, no, i després els soltaren. I això, i jo me'n recordava que a la revolta l'abuelo me feu aixina, ja no el tornia a veure. No. I el dia abans que es morí l'abuelo así, en mi caso, en casa de ma mare, pues l'últim dia. I li dia a ma mare, agarra la xiqueta i aneu-se'n lluny. Helena, no estigueu així, que esteu en el poc, aneu-se'n, ma abuelo. I l'últim dia, l'última volta que el vaig veure, i m'acaricia a Isina, es matineta, filleta, l'abuelo ja no el veuràs. I la veritat que... I ton pare mor a França, ell deixa... vols deixar dir... Perdona, que de portes em va un botó ni un poc, però no res. Això. Vols deixar dir que tenia que tornar encara perquè tornar després, o sigui, les restes després es mortar si les dugueu així després. Soc jo. Però ho digué en vida, ho digué no. No, i li ho digui jo, perquè jo veia que ell no havia volgut ser francès, volia tornar al poble i només parlava que del poble. Morir, diguem-me coses del poble. Jo sabia que anava a morir-se perquè el metge ja m'ho havia dit i que operar no li donarien una mort més confortable. I l'operaren, però jo sabia que anava a morir-se. I fins a l'últim moment me parlava del poble. I la infermera li digué, vostè de quina nacionalitat? Jo, valencià, vostè coneix València? Estava morint-se. Així, el pare, el poble. I quan vingué la mare, que van ser 2 anys antes, així feren una festa i tot molt bé, i ja t'he dit, que tiraven coets i tot. I un, el que denunciava el pare i vingué a acompanyar la tropa a que agarraren a mon pare Calle Bonaire, vingué, venien tots, i tots, pues, la mare dia, i tu de quina família eres, xiquet? I ell dia, de tal família, de tal família. Però ja era l'altra generació i la mare pues, no sabia, moltes voltes el coneixia, tu eres fill del tio no sé què, tu fill. I vingué, i això me vingué a saludar a ma mare. I li digué,
La tia Helena a mi no me coneixerà. I la mare, això me ho va contar ma mare. I la mare se queda i digué, sí fill, sí, a tu te conec. Te conec molt bé i hasta que me muiga te coneixeré. Tu i jo ho sabem molt bé, veritat? Digué, sí. Plega els rars i se n'anà. Se feu tot roig i els altres, què passa? I ma mare digué, res, ale. No vos, res, no passa res. Ella ho sap, jo també, i no vull contar res. Perquè no han volgut mai, ho ha contat jo, ha volgut contar res. Però per què volies contar-ho? Per què te sorgi... Perquè quan morí el pare... Per escriure el llibre. Quan morí mon pare en el 70, ell parlant fins a l'últim moment, parlant del poble, i no podia vindre, això se me queda molt gravat, molt gravat. I entonces jo li digui a la mare, quan tu te muigues, al pare i a tu, si jo puc, te duré al poble. I la mare va abraçar i me digui, ai, és mentida, això no podràs, que això costa molt car i no podràs. I no li demanem un cèntim al meu home, jo no vull que pague res, ho pagaré jo tot i vos duré al poble. Seria massa bonico. No, no, és així. I així anant això, i la mare... Falta els 26 anys del pare, després, el 95. Escrigues el llibre primer en francès, no? Jo escrigui el llibre perquè els meus netets, ne tinc 5, i les filles s'han criat en seda i terciopelo. El pare ingeniero de televisió, tu com saps que estàvem molt bé i teníem el que necessitàvem. I les xiquetes, doncs, el que necessitàvem. I allà el poblet, el més ric del poble, el meu Guixú, jo soc madame Guixú. Ja sabem, no és... I tot així. Jo deia, aquestes xiquetes no saben el que és sofrir. I jo li havia contat moltes coses. I a voltes dient tonteries. I jo deia, això no ho digueu. Este no me sé... Quan un dia, no me'n recordo quina xiqueta dia, només té que anar-se'n a la seva terra. Jo dic, això no ho digues, sobretot davant de la mare. Això no ho digues. I per què? Que no se donen compte, la gent no se donen compte d'això, el sofriment que és. I jo dic, no, això se té... Jo ho tinc que escriure perquè sàpien les meves filles primer, els gendres, perquè els gendres, la Guerra Civil d'Espanya, tu saps el meu home. Jo dic, tu de la Guerra Civil d'Espanya saps alguna cosa? Diu, quina guerra civil? Jo dic, una guerra que ha hagut en Espanya civil, ho saps? Tu que has anat tants anys a l'escola no saps de la Guerra Civil? No vos ho han dit? No. Diu, i què te fa a tu la Guerra Civil? I entonces li ho expliqui. I diu, me fa, i com qui coses, sí. I jo dic, pues... Les filles, els gendres i els xiquets, que n'hi tinc 5 i el major ja té 30 anys, i el major s'interessava molt i me deia, i tu com és que eres espanyola i vols ser espanyola? Eres molt orgullosa, vols ser espanyola, no eres francesa, no t'has fet francesa? Jo dic, sí, però el cor el tinc espanyol. I jo i el pare, mon pare s'ha mort sense veure la seva terra i en molta pena, i això se m'ha quedat allí, i jo sóc espanyola. I diu, pues, i per què no ho escrius? I ho sabrem tot, perquè jo li contava cosetes, però la germana, que és abogada, ara ja ha tret això de bo, i li diu, mira, els deures no els has fet, i estan contant de cuentos i tu, perquè te contes cuentos bé, però vés a fer els deures. A l'altra germaneta, que era xicotet, perquè ella era sempre sobresalint. Jo li veus, el major te demana això i me diu, no li facis cas, tu escriu i així no ho sabrem, perquè me contes cosetes però no vas al fondo. Jo dic, pues sí que l'escriurà la mare, l'abuela, però de moment no podia, jo treballava i no podia. I després com el jubilí, jo dic, pues ara que tinc temps, allí en la masia del meu home, en el poblet, allí tinc molt de pues... De quartos n'hi ha en aquella masia 10. I jo dic així, que estic bé i estic tranquil·la, i agarri un quaderno i ho fiu així. I allí hi havia un francès que era professor d'universitat, digueu, la facultat. Sí. Sí, era així. I fèrem amistat
I me dia, però tu que eres en Espanya, pues, i me dia, tens que escriure-ho, perquè això està molt interessant, és històric. I escriu-ho, jo dic, ja has començat. Pues, a veure, jo t'ho llegiré, a veure, però en un quaderno, pues, dóna-me-ho. I va llegir lo primer i me diu, pues està molt ben Sembla molt escrit. interessant. Sí, interessant, i ho escrius molt bé. Continua, continue, continue. I jo va seguir, me va donar, i això me va donar, perquè son pare era metge, i va ser metge en Argelès, en el camp d'Argelès. I sabia ell, per son pare, que se morien 30 cada dia i que xiquets, xicotets, se moriren molts, perquè ell era metge però no li donaven medicines pels espanyols, perquè li diuen que les medicines eren pels francesos. I sabia que havien passat molt. I s'interessà per això, aquest home, i me donà a mi ànimo. Jo dic, ai, pues, si el trobava bé, entonces el faré pels xiquets, i me diré, pues tu ho poses i quan te n'aniràs ho tindran i sabran d'on venen i ara que aneu a Espanya i tot això, sabran la seva història. Per això ho vaig fer. I un any que estava així, perquè jo venia quan els duí, per mi me donava molta alegria. Jo no plorí ni una llàgrima, perquè quan plores és que ja estàs millor. Quan tens molta pena, no plores. En fi, segons les persones, eh? Jo veig pel·lícules i se mor un, fa així, i això, jo dic, aquestes persones no tenen pena. I quan vingui així jo tenia molta pena, perquè portava a mon pare i a ma mare, i tenia molta pena de ma mare. Ma mare era l'últim pilar de la meva infància. Jo parlava amb ella de la infància, del pare, de tot això. I era l'últim pilar. Quan se n'anava ma mare, ja no tenia pilars. Perquè allà, en el meu home, parlem francès, mig en francès, pensem francès, respirem francès i ja està. I en la mare, jo parlava encara en valencià, i això em va donar. Per això em preguntaves que quan vingui així era una alegria indescriptible. Molt bé. Així. Pues anem a acabar ja l'entrevista. Sí. M'agradaria que ens digueres pues, què t'ha suposat per a tu l'experiència d'escriure el llibre, Sí. donar-lo a Lo que conèixer. voldria dir-te antes d'acabar és que si vas fer el llibre és per José María. Per això que te dia que jo venia ací i quan s'enterraren ací tot això, Sí. i un any estàvem en el cementeri i jo venia per Tots Sants. I això ho vol dir perquè sempre me'n recordaré que és per ell. El José María l'alcalde. Era alcalde d'ara. I era alcalde entonces, després no ha sigut, però ara ha tornat. I estava en el cementeri. I vingué a saludar-me, me diu, ai, estàs ací, és Martina, i sabia. I me digué, és una pena, és Martina, que el que vos passa, perquè jo ho sé per els pares, que m'ho han contat, que el que vos passa no ho No hagis ho contes. contat. Tu li ho contes a una persona que sàpiga escriure, per exemple a una professora, i jo te la faré conèixer, tu li ho contes i ella li ho escriurà. Jo dic, però si jo ja ho he escrit, ai, com? Ho has escrit? Ho tenies en francès, ho tenies escrit en francès I diu, però a on ho tens? Jo dic, jo ho tenia en un quaderno, però ara ho ha passat a l'ordinador. El tens en l'ordinador? Envia-me-lo. Quan estiguis en França me l'envies. Li ho enviï quan arribi a casa i serà el meu home. Ah, perquè necessiten saber coses i si tu, per què has contat tantes coses? Això per si hagués bé, però aquella que no li importa això. Però li ho enviï. I en seguida me contesta, anem a editar el teu llibre. Quan tornes, editem-lo. I és per ell, i diu, jo ho agarro tot a la nostra costa. I jo li digui, pues jo vos ho dono tot. Tots els beneficis pel Partit Socialista. Així n'ha passat. I així no s'ha publicat. I així n'ha sigut publicat. Sempre ja me pot fer, no importa què, José María, però per mi serà sempre José María el que m'ha ajudat. Bé, i digui, no, no, Martina, aquest llibre està molt ben fet i l'editem. I anem a traduir-lo en castellà. I així n'ha passat.
però no s'ha quedat així, no? Així a soles, perquè tu has tingut no, l'ha publicat també en francès. No, però jo no he anat a un editor encara. Aniré, no he tingut temps. Si no me muic, aniré a un editor francès. A veure, l'enviaré i si li s'agrà. L'heu llegit en instituts? Instituts, molt. Ara, el 16 de juny, tinc un cafè literari. Cafè literari, i hi ha moltes persones convidades i això. I és el director del museu del record dels refugiats, dels que moriren de pels nazis i dels refugiats que passaren i tot això, les penes que passaren, ara mos demanen perdó i mos diuen que ho farem molt mal. Però tot està perdonat, perquè ells tenien por, tanta gent, mos tenien por. I ara pues, en França té molta tira, més que així, veus? Perquè així encara queda molta felicitat, lo de la guerra. Això és un sentiment que jo ho veig sempre, queda molta raó. Per això jo quan vaig així a les escoles trate de ser... Més com a vida, no? Sí, no dir no. Cada un i tots estan perdonats. Aquell xiquet que em digui, pues jo m'haver amigat. No. Molt bé. Pues, alguna cosa més que vulguis afegir? No, vull afegir que és per José María, que per això que s'ha dit el llibre. I me dona ànimo, i ara perquè no ha tingut temps, però l'editaré en França. Pues espero que hagués estat a gust, no? Molt a gust. I tu me'n recorde que me digueres que llegires el llibre i estàs el dia que farem la festa. I me'n recorde que me digueres enhorabuena. Enhorabuena, pues sabe dir felicitación. Molt bé, d'acord. I me diguen que tu també escrius llibres i ahir n'hi tinc 4 que han comprat els teus per a la família, per dedicar-los. Molt bé, me pareix molt bé, Martina. Pues gràcies. Moltes gràcies a vostè. Pues és una entrevista que hem fet en la televisió local i que esperem que fer-ne més també en altres persones, altres personatges, clar, i que la gent del poble, pues... Que se sàpien les històries del poble, les coses del poble. És històric del poble, i el que vulgui saber com passar, pues ho pot veure. Pues moltes gràcies. Gràcies a vostè.